Hola de nou, sóc el David. Anem a veure com van les classes. Benvinguts al llarg viatge. Benvinguts al llarg viatge. Plou i ell desplega l'equipatge i entre antics vestits de clown treu un barret vell. No, que avui no s'omple de diners. Estem amb el Leo, que ve de Lleida. Anem a preguntar-li com han anat les classes. Què, Leo, com ha anat? Bé, la veritat, bé, tot bé. Quines classes has fet fins ara? Hem fet gestió aquest matí, que ha anat molt bé, que hem après Bueno, ens han ensenyat què és el pla i el consell esportiu, el que importa i com funciona el seu funcionament i els moviments que fan i tot això, sí, tot bé. I a part de gestió, heu fet alguna classe més? Sí, m'han intentat parlar una mica de la física, o sigui, com és el moment, una mica la política i tot, els inconvenients de l'esport i tot això. I els professors són bons? Sí, rebem molt bones explicacions de part dels professors i bé. Hi ha bon ambient a les classes? Sí, la veritat, que són com més que amics germans. Que avui una plaça s'omple de festa entre les llums, la mateixa que m'ha vist créixer, llàgrimes als ulls. Hi ha un circ que mossega i amb les dents desvetlla la son i cada dia s'adorm com si aquell dia fos el darrer. Hi ha un circ al carrer, som viatge i som germans. Hi ha un circ que dibuixa somiadors caminant per la corda fluixa. Hi ha un tresor que respira flaire de vida. Tenim el riure a favor, cada rialla del món que avança, no tinguis por, que avui una plaça s'omple de festa entre les llums, la mateixa que m'ha vist créixer, llàgrimes als ulls. Hem escrit l'equipatge, un nou paisatge, un circ que dibuixa, xarango caminant per la corda fluixa. Senyores i senyors, petits i grans, benvinguts al llarg viatge.